I Sant Pere de Ribes ha aprovat actualitzar el pla director de la xarxa d'abastament d'aigua. Un pla que havia de cobrir 10 anys, el període del 2017 al 2027, i que, segons l'executiu, cal posar al dia després d'aquests primers anys d'execució. Des del govern de Sant Pere de Ribes asseguren haver complert un 70% de les accions previstes al pla director vigent. El municipi té una xarxa d'abastament d'aigua de 173 quilòmetres quadrats, però el rendiment de la xarxa actual és deficient. Un 43% de pèrdues al sistema d'abastament i l'Ajuntament admetent que la xarxa està més envellida del que es va preveure en la primera diagnosi del pla, el que fa necessari actualitzar aquest pla director, que marca els objectius i inversions a desenvolupar en els propers anys. La previsió és invertir 1 milió d'euros anual en la renovació i la millora de la xarxa. Segons l'Ajuntament ribetà, s'ha invertit més que mai en millorar aquesta infraestructura, que necessita de permanents actuacions de millora, però no és suficient i cal adequar els objectius. Des de l'oposició es qüestiona la diagnosi errònia de l'estat de la xarxa d'abastament al municipi, que no va preveure que la infraestructura estigui molt pitjor del previst inicialment, i es demana un pla director exigent i accions de millora des de la xarxa més decidides, en lloc de voler rebaixar expectatives. És veritat que la gestió d'aquest pla director no és fàcil. S'estan fent inversions contínues i, com deia l'alcaldessa abans, les inversions que s'ha fet en els darrers 8 anys superen a totes les inversions a la xarxa en tota la democràcia d'aquest municipi, i aquesta és una realitat comptable. Però, malgrat això, doncs creiem que tenim que redoblar esforços i fer aquesta actualització del pla director. Calen accions, com dèiem, més taxatives i més contundents, i cal un major seguiment sobre la concessionària. Però en un pla directori que ha de ser més ambiciós, com dèiem, amb el rendiment, i no baixar les expectatives, com vostè anunciava, perquè no s'hi val baixar les expectatives per no errar i per no dir que no s'ha complert la diagnosi. I a les portes del 24 tenim un rendiment del 57%. Estem per sota dels valors mitjans del país i molt lluny de l'objectiu del pla director. Demanem al govern municipal actuacions contundents per afrontar la situació tan excepcional de sequera. No podem deixar de banda el que ha estat aquesta gestió molt deficient durant aquests anys. És a dir, sabem que durant aquests anys hem fet unes inversions, no sabem quines, però hem fet unes inversions en què hem pogut establir un manteniment del rendiment, però veiem que l'estat de la xarxa és molt més deplorable del que teníem.